aquella retenció. Així, això sí. A l'inici del meu treball porta per nom lligams, que és la paraula que vam donar a totes les obres que feien referència a la casa de Cabrera on treballava i bueno, tot amb la natura, amb la família i el mar també, tot el que feia referència al meu lligam amb el món. Un professor meu de l'escola, que es deia Ramon Folk, em va suggerir que em deixés de convencionalismes i que fes l'obra ben lliurement. Però tinc uns ulls ara... Mira la càmera. Entre irritats de son. Ous plàstics i pictòrics, ous escultòrics, ous vitrificats esculturnes, ous arquitectònics, ous il·luminats, ous en tiempos modernos, l'ou i el còdol, bix ou, fal·lus impúdicus, en saben un ou.
conec sobre. Bueno, primer potser te'l tomo o primer l'obro. Doncs això és estany, tot és estany, amb aquelles mirades com presons, que jo em sentia com a l'escola com en una presó, fins que em vaig alliberar. Vull dir que hi ha un recorregut d'unes vivències que comencen a l'escola fins que aconsegueixo més llibertat. Es podria dir que l'art de fer de psicòleg. Sí, completament. Al mágico roce de la belleza, las más secretas fibras de nuestra sensibilidad salen de su sueño, en contestación a la llamada que se les hace. Vibran y se estremecen. El espíritu habla al espíritu. Sentimos lo que no se ha dicho, no ha sido dicho aún. Contemplamos lo invisible. El maestro hace saltar notas que no sabe dónde. Recuerdo siempre. Lligams és un moment com podria definir com de llibertat en la part creativa i al mateix temps, tal qual m'indica la paraula, lligams amb tot el que m'envolta, no? L'obra queda lligada amb el meu entorn i amb la meva terra, els avantpassats, etc. Però al mateix temps és un obrir-se cap endavant, cap a una llibertat creadora. Jo crec que l'art està clar que està totalment lligat a la vida. Jo me'n recordo l'estiu de la guerra del Golf, perquè precisament va ser l'any de la meva depressió forta, que no sortia de casa i tot el dia estava llegint diaris amb la guerra del Golf. No tenia temps de posar-me a pintar, que volia, ara em posaré a pintar. Agafava el diari al matí, començava amb la guerra del Golf i tot això barrejat amb la depressió que jo tenia dintre, se'm feia un nus que no trobava mai al moment de pintar. La depressió surt de l'ou tancat, que s'obre, i després ja va sortint tot. O sigui, això m'ho va fer adonar l'ou mateix. Em va ajudar molt a conèixer-me a mi mateixa i a conèixer, i a més, a obrir-te finestres, com l'ou que s'obre, doncs obrir finestres amb altres coneixements. Vull dir, va ser un altre moment també que podíem dir de comprendre'm a mi mateixa una mica més internament i al mateix temps més d'explosió i de llibertat.
aquelles mirades que et vaig dir que eren com de presons, una mica jo em sentia en una presó al col·legi. Vull dir, és una època que tot era dolent, tot era pecat, tot era horrorós, i només hi havia l'estudi i la missa, per dir-ho d'alguna manera, no? Vaig ser educada a les monges i sempre odiava les monges, sempre estava malament. Vull dir, era una època de la meva vida que em rebel·lava molt i jo crec que agafava malalties precisament perquè estava tan malament a mi mateixa. La postguerra gris l'odiava, Barcelona l'odiava, el col·legi l'odiava, donava més importància a coses que no la tenien, en canvi no la donaven a coses que tenien que haver-li donat. I vull dir, bueno, jo ho vaig solucionar canviant de col·legi. Fins que al final, una època vaig estar a casa tot un any, perquè sempre tenia alguna malaltia, que un cosí de la meva mare metge li va dir que aquesta noia el que té és monjitis, diu, fins que no la treguis de les monges no es curarà mai. I tenia raó, perquè quan no tenia febre tenia una altra cosa, quan no una altra, i anava empalmant. I jo estava llavors fantàstica, perquè els meus germans se'n anaven, tothom se'n anava de casa, jo dibuixava, sentia la ràdio, posava música, feia el que em trobava, i bueno, aquell any no vaig anar a escola. El té per mi és un moment d'interioritzar coses. Així com l'ou era una mica d'explosió i d'expansió cap enfora, podíem denominar una expansió, una explosió, això seria una tornada a la interiorització. Hi ha un artista que té una forma d'expressar i sempre utilitza els mateixos més o menys mitjans. I llavors evoluciona d'acord amb una manera de fer. La Carme no és així. La Carme, clar, et pots parlar dels ous, de les pedres, dels estanys, d'agafar pintures i el tema del te. Ella sent un impuls per recollir unes coses i posar-los d'una manera determinada que no és voluntària d'ella, sinó d'un impuls que la surt de dins. Jo crec que això és un dels trets que jo trobo a la seva obra. I té moments molt intensos i té moments que no ho és tant. Llavors, d'alguna manera, no sé, aquest caos que sempre ha dit que és un caos, és que en el fons la persona no és un caos. No som un caos. És caos, però en el fons tot també té un sentit. Tot té un sentit, perquè si anem a buscar, l'essència és la mateixa. Exacte. Els conflictes de la persona humana en què faig jo aquí, quin és el sentit de la meva existència, amb el que estic fent, i amb tot el que m'envolta, jo com responc a tot el que m'envolta, a tota la societat, a tot... Clar, ara en un món global, enfront a... Què faig jo aquí, no? I és com una exploració constant, no? I llavors, clar, és trobar sentit a la pròpia existència. Jo diria que la seva recerca en els diferents mitjans és buscar justament el sentit de l'existència. I jo que he mirat la seva obra, a vegades tinc la sensació que una mica sempre intenta tornar als orígens, amb els lligams i també l'ou remet una mica com a la creació i els ulls i els mites. No tens la sensació també que una mica busca com tornar als orígens o trobar l'essència de... Sí, jo crec que l'artista es passa tota la seva vida intentant recuperant
als començaments. Perquè jo, la meva experiència com crític és que m'he donat que la major part dels artistes podrien dir que en els millors dels casos donen, quan comencen, les claus de la seva obra. I les donen d'una manera innocent en el bon sentit, que les donen de manera neta, d'una manera espontània. I després ve la influència de l'escola, les influències de tot allò que l'envolta, dels moviments i les tendències que es donen en aquell moment amb els diferents moments de la història de l'art, però si l'artista és sincer, si és autèntic, si és natural, doncs resulta que tot allò ha d'anar bandejant-lo. Pot aprofitar de coses que l'envolten, d'aquestes tendències externes, pot aprofitar d'elements, però si allò no li serveix, allò li estorba. Aleshores ha de travessar i despullar-se cada vegada més. Jo crec que la Carme, doncs, hi ha sempre un intent de recuperació de les èpoques anteriors, precisament perquè hi ha aquesta cosa de circularitat. Això és el què? De circularitat, de que acabes tornant al començament.
A l'inici del meu treball porta per nom lligams, que és la paraula que vam donar a totes les obres que feien referència a la casa de Cabrera on treballava, i bueno, tot amb la natura, amb la família i el mar també, tot el que feia referència al meu lligam amb el món.